Hi ha molta harmonia amb la gent al fer l'entrenament, molt respecte, molt companyerisme. Aquí el que s'aprèn és respecte, s'aprèn disciplina, s'aprèn entrega, s'aprèn dedicació. Tothom som igual a Kendo, per això no portem cap tipus de distintiu del nostre nivell. Jo suposo que això és la gran diferència, a més de que portem armes. Portem el shinai, que és l'espasa. La roba que portem és el kendogi i sobre portem la hakama, que és com uns pantalons amb uns camals molt amples. Portem una màscara similar a l'esgrima, però més metàl·lica, més reforçada. A sobre portem les proteccions, ¿vale? Que és una armadura que imita les armadures que portaven antigament els samurais, però més adaptades per a aquest esport.